suposo que presentar una tesi al moment de la jubilació, quan la tesi és un tràmit per fer carrera universitària, deixa gairebé de ser, és gairebé una impertinència, diu, no? Es crea una molèstia a tot l'aparell administratiu. I diu, bueno, per què? Això m'ho va preguntar l'Horacio Capel, no? Que és el director, diu, jo vaig dir, home, perquè tu m'ho vas suggerir, diu, no? Aleshores, diu, sí, però jo pensava que eres més jove. Diu, bueno, és que no puc evitar-ho. jo ja sé que el DNI enganya i si quan em miro al mirall penso que em fa 20 anys més del que em tocarien, però és així. En tot cas, sí que vull fer constar que malgrat la meva intermitència en la vida universitària, tinc un reconeixement important a la universitat. Per moltes raons, per molts moments, i sí que penso que va complicar que consti, diguem, no? Primer, perquè la veritat és de la meva infància i joventut, de molta diferència el millor record que tinc és la universitat. Val dir que no, fins que vaig arribar al Balmes, ja en el batxillerat superior, no m'havia agradat gens ni anar a l'escola, ni estar a casa, ni a la ciutat, ni al país, etc. I a la universitat vaig disfrutar de la ciutat, vaig entrar en l'activitat política clandestina, que com deia el Manolo Vázquez, contra Franco vivíem millor, on s'ho semblava, que era, vivíem més intensament, en aquest cas. I, a més, tot i que vaig iniciar la carrera de dret amb molt d'escepticisme, em va agradar el dret també, diu, no? És a dir, vaig ser molt feliç, diu, no? Després vaig de marxar a França i vaig estar, doncs, uns 7 anys a França, vaig tornar ja a l'estiu del 68 i amb una situació legal molt precària, per dir-ho d'alguna manera, la universitat em va acollir contra tota la lògica i contra totes les normes, perquè vaig arribar a tenir 3 ordres de busca i captura, i hi havia un ambient molt caldejat a la universitat, i el Francesc Gomà i el Claudi Esteve em van demanar que fés ni més ni menys la classe d'introducció a la sociologia. Abans cal dir que el Manel Ribas Piera em va invitar a fer durant un parell d'anys uns cursos de sociologia urbana a l'Escola d'Arquitectura. Va ser el meu primer contacte i que li agraeixo molt i també li agraeixo molt que estigui aquí. Després ja em vaig incorporar a la universitat com un professor, conjuntament amb la Marina Subirats, perquè ens vam repartir els cursos, perquè fèiem de matí i tarda, i repetir la mateixa classe 4 vegades era molt pesat, ja ho he pesat fer-la repetir 2 vegades. No, per molts de vosaltres segurament deu ser, bueno, que normal, no? Però amb les condicions del país de l'any 60, final del 68, 69, estats d'excepció, doncs estar a la universitat de professor i fer al mateix temps vida política clandestina i donar classes en una universitat amb ebullició, i bueno, vam aguantar. Després l'Enric Lluc em va demanar que anés a fer el que a mi m'agradava fer, que era geografia urbana, a la Universitat Autònoma, i vaig estar molts anys a la Universitat Autònoma fins que la dedicació als càrrecs públics em va fer inevitable deixar de donar classes. Però cal dir que sabeu que les relacions entre la universitat i les institucions polítiques no són fàcils, diguem, no? Podríem, inclús, hi ha un cert... cap dels dos sectors valora l'altre, no ho hem dit d'alguna manera, no? I he d'agrair que els meus companys de l'àmbit de ciències socials en general, doncs, no, sempre vaig sentir que no em desconsideraven pel fet d'estar amb càrrecs públics,
i vaig anar fent conferències i participació en seminaris tant a les universitats d'aquí a Catalunya com de fora i d'Amèrica. I després, quan vaig deixar ja l'activitat pública i política, a meitat dels anys 90, una altra vegada la universitat em va acollir, inclús sense que jo ho busqués. És a dir, i va ser la Universitat de Barcelona. La Universitat de Barcelona em va demanar doncs, que m'inventés un màster de gestió pública i de polítiques urbanes, i cosa que vaig fer. Després també ho vam fer amb l'equip a la Universitat Politècnica i després fins ara a la Universitat Oberta de Catalunya. Crec que he d'agrair a la universitat doncs, perquè tot el que m'ha donat, diríem, no? I per tant el fer la tesi es pot interpretar de moltes maneres, pot ser un caprici, pot ser ganes de portar la contrària, etc. Però també és doncs, un reconeixement en un lloc que m'hi he trobat molt bé en diferents moments de la meva vida, diguem, no? Crec que, a més, a la universitat, doncs, després l'Horacio Capel em va incitar a que fes una tesi, que la presentés, a partir dels treballs d'aquests darrers anys. Ho he fet, tan bé com he pogut, i vull agrair també que aquesta mateixa proposta me la van fer posteriorment, tant el Jordi Guiu, que em regala a la Pompeu Fabra, si no m'equivoco, i com la Dolors García Ramón, del Departament de Geografia de l'Autònoma. No? Amb tots ells, moltes gràcies. I en tot cas, és almenys amb els temes de ciències socials, jo crec que també cal dir que és un privilegi poder fer una presentació d'un treball que aparentment és individual, però que és resultat d'un procés social col·lectiu. És a dir, evidentment jo sóc responsable de la tesi, però no sóc el propietari del seu contingut. És diferent, diríem, no? No sóc propietari perquè el seu contingut és resultat de moltes pràctiques socials, de molts debats, de molts viatges i contactes amb gent de fora, de moltes feines diverses que he fet amb altres persones, doncs, entre elles un membre del tribunal, com el Manuel Berce, no és un treball que jo... és d'aquells treballs que sí que es diu que el que està malament és culpa meva, però la resta és de tots, diguem, no? També vull dir que la meva formació no es deu únicament a la universitat. Es deu al treball professional, evidentment. En moltes èpoques, sobretot des de la dècada dels 90, he fet bastant treball professional a diferents ciutats, algunes d'Espanya espanyoles i moltes d'Amèrica Llatina, i he estat en universitats estrangeres, però també he après molt de l'activitat política. És a dir, sóc una persona que en molts aspectes es va formar en el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Crec que va ser un privilegi també. Vaig tenir una experiència molt intensa també, molt més breu, a Bandera Roja. Vaig aprendre moltes coses amb els treballs en els barris i a través del Centre d'Estudis Urbans, Municipals i Territorials, que vam crear de la res unes quantes persones joves i sense diners, i va funcionar doncs, des de començaments dels 70 fins a mitjans dels 80, intensament. Em dec molt a la gent dels moviments de barris, molt, i he après moltes coses. Em sento molt de Nou Barris. Vaig començar fent treball entre polític i tècnic a Nou Barris. Alguns dels companys de Nou Barris estan per aquí, no n'he vist alguns, i ells saben que sempre hem estat al mateix costat.
més endavant, i tinc molt record del treball que he fet a la mina, i a molts altres barris de Barcelona. Bastanta gent de la Federació d'Associacions de Veïns, de diferents col·lectius de barris, tant dels anys, tant des de finals dels anys 60 fins de més recents, estan aquí. Em sembla que també hi ha el president de la FAP, el Jordi Bonet. I he après molt també de dirigents obrers. De dirigents obrers, de la Pegaso, que estan uns quants, de la SET, que també n'hi ha, del Baix Llobregat, de l'Olivetti, del Textil, el Ram de l'Aigua, que li dèiem, que ja... I ara, recentment, estic aprenent molt, a més de la meva activitat a la BOC, de l'Observatori DESC de Drets Econòmics i Socials. Aprenc de col·laborant amb el carrer, a la revista, aprenc treballant, col·laborant amb el Fòrum de les Cultures, que ens ha permès, doncs, a algunes persones, almenys a mi, a reflexionar, no era més desinteressada i més allà sobre la ciutat. I també he après molt anant a Amèrica Llatina. Aquesta espècie, diríem, de professionals i sobretot d'empresaris que van a Amèrica Llatina pensant-se que allà són uns subdesenvolupats, no, és una gran mentida, és un error, és una injustícia, és fer malament les coses. Amèrica Llatina no té, en els àmbits culturals, professionals, sindicals, d'organitzacions socials, no tenen res que envejar a nosaltres. El que hi ha és molta més desigualtat social, encara que ara els hi estem acostant a nosaltres, no? Bueno, tot això, vull dir que, com veieu, el meu compromís amb el treball social és a la vegada intel·lectual, acadèmic, però també social, polític, no? I si alguna cosa he de dir és de que dono molta importància al treball, doncs, professional i també al treball directament polític, però dono encara més importància a quin costat estàs, a quin costat estàs de la barricada. És a dir, quin és el teu compromís social, que és, que en el meu cas tinc molt clar, i a més ho tinc clar, molt clar des de adolescent, estic al costat dels treballadors, per dir-ho d'alguna manera, dels treballadors, dels que produeixen béns i serveis, dels assalariats, de les organitzacions sindicals i de barri, dels barris populars, i aquest és el meu compromís, sabent també que com professional, com intel·lectual, com etcètera, tinc unes limitacions, conec realitats concretes, les conec més malament, però tinc alguns avantatges, que és una certa capacitat d'elaboració, etcètera, i que, doncs, simplement, no és que... jo aprenc dels moviments, dels col·lectius, dels companys, però també intento donar alguna cosa. També intento donar alguna cosa perquè entre tots hem de tenir també capacitat de reflexió, capacitat d'anàlisi sobre la realitat. Llegia en un llibre que és molt recomanable, que és una bibliografia de l'Engels, que ha sortit recentment aquí, és molt recent la bibliografia, també de fa un parell d'anys, i que el Marx li diu, quan l'Engels li comenta el pensament més o menys utòpic sobre com serà la societat del futur, etc., ell diu, bueno, després de dir, és que no saben com anar-hi cap aquí, diríem, no? I diu, la ignorància mai resol cap problema, diríem, no? I per tant, sí que, com saben els dirigents socials o sindicals, que a més, doncs, de plantejar objectius que més o menys evidents o de resistir a certes agressions, has d'analitzar les contradiccions de la realitat, situar-te en aquesta situació.
I així és on m'he situat jo, diguem, no? És a dir, quin és el punt de partida quan mires la ciutat, mires la urbanització, etc. No? Jo ara he descobert que l'esquema que hi ha hagut d'explicitar era finalment un esquema que ja vaig, d'una manera molt elemental, vaig tenir en compte a l'inici que el meu treball sobre els temes urbans a finals dels 60 aquí a Barcelona. El que passa és que les idees bàsiques et queden d'una manera implícita i les apliques sense explicitar-les. Tal és així que en la tesi que he presentat, doncs, el que he fet, doncs, la base teòrica la poso al final. Però la poso al final no per una qüestió estètica o per una coqueteria, sinó la poso al final perquè és quan m'ha sortit al final, diríem, no? És quan, si els que veniu de fa molts anys, no? De les èpoques de la dictadura, hi havia dos sectors clars que es confrontaven amb la dictadura franquista. Un era la universitat i, per extensió, el món intel·lectual i professional, que no hi havia solució de continuïtat en aquest sector, no? És a dir, i que era un sector molt privilegiat, és a dir, que se li donava molta importància perquè tenia una capacitat de mobilització important, com es va demostrar els estudiants per descomptat, però també els professionals i els intel·lectuals que es van tancar a Montserrat en un cert moment, el paper dels col·legis professionals, etc. I l'altre era el moviment obrer a partir de les fàbriques, diguem, no? I el tema del territori, dels barris i d'això, era un tema com secundari, diguem, no? És a dir, sí, hi havia quadros de comissions obreres que es dedicaven al barri perquè els havien tret de les fàbriques i estaven treballant en un petit taller que eren dos i tres, o tres, diguem, no? Llavors es dedicaven al barri, com un segon. Aleshores, jo vaig dir, home, per justificar doncs, que em dedico i que altres es dediquem a això, hem de trobar alguna explicació de que aquí hi ha una contradicció també important, diguem, no? I jo em pensava, bueno, és que pues, sense lectures, després hi van haver treballs que ho van desenvolupar molt més, el Castells, per exemple, amb la qüestió urbana i després amb la ciutat i les masses. Però en aquell moment, l'any 60, final del 68-69, jo vaig dues coses tenia clars. Un, a la ciutat hi ha gent que guanya diners gràcies a la ciutat, que hi guanya diners directament o indirectament, diríem, no? Que hi guanya diners a través doncs, dels habitatges, a través del sòl, a través de les avantatges de localització, etc. I altres que hi guanyen diners indirectament perquè es beneficien dels béns i serveis, etc. Ara, aquests que es beneficien dels béns i serveis, una part important d'aquests són els treballadors. I aquests, a través de la ciutat, reben un salari indirecte. I bueno, aquí hi ha dos elements que entren en contradicció. Per un costat, els que volen utilitzar la ciutat per fer diners, que ara és molt més evident, l'especulació urbana, l'especulació del sòl, etc. I és a dir, que hi ha el que se'n diu, a través de la ciutat hi ha un procés d'acumulació de capital molt important. És a dir, és un lloc és a dir, hi ha un procés de... I és un mecanisme de despossessió d'uns en favor de la possessió dels altres, diguem, no? És a dir, per tant, si hi ha acumulació de capital, vol dir que es produeix plusvàlua i vol dir que aquesta plusvàlua, en aquest cas, hi ha una apropiació privada de la plusvàlua de la ciutat. I d'altra banda, hi ha
el salari indirecte, és a dir, la reproducció social o la reproducció de la força de treball que a través de la ciutat, a través dels equipaments, a través dels transports, a través de les polítiques socials d'habitatge, si n'hi ha, a través de la qualitat de l'entorn, a través de l'accessibilitat en el que estàs situat, etc. Per tant, la ciutat potencialment és un àmbit de la lluita de classes. I hi havia punts, per exemple, les idees del Marx sobre la ciutat com cooperació, i després hi va un economista que ho va dir més clarament, el Marshall, que diu, escolti, els tres factors de producció que sempre posem en els manuals és la terra, el capital i el treball. Diu, n'hi ha un altre, l'organització. I l'organització què és? La principal organització és l'organització del territori. I la ciutat és on es lliguen la producció, la distribució, el consum. A la ciutat és on hi ha economies externes, que se'n diu, múltiples, etc. És un entramat, diguem-ne, és un entramat de funcions i de serveis que es necessiten els uns als altres. Ara el David Harvey ho ha elaborat molt més, tot això, diríem, no? Però en origen, aquests són els elements, diríem, no? I en els anys que jo m'he dedicat d'una manera directa o indirecta a l'urbanisme o a les polítiques públiques urbanes, m'he donat que sempre havia tingut en compte aquest tema. Doncs que havia dit, fem la descentralització de la ciutat per què? Per facilitar que els grups socials populars tinguin una capacitat de pressió més forta sobre el poder local. Quan he defensat l'existència d'una política i d'un govern metropolità, per què? Perquè tal com és la ciutat de Barcelona, si no hi ha un govern metropolità, doncs es produeix una redistribució social regressiva. No hi ha possibilitat de redistribució. Si no hi ha un govern polític electe legitimat pel sufragi universal, difícilment pot fer polítiques redistributives. Però aquesta és la base, és la base del que he començat. Ara, portat això a la pràctica, a l'actualitat, això passa ara, i que és el punt de partida de la tesi, del treball, dius, primer que tot, hi ha hagut una revolució urbana que, més que una revolució, a vegades s'assembla a una contrarrevolució. Per què? Perquè la revolució urbana, que és aquesta que ja es passa de la ciutat a l'àrea metropolitana, això va ser al llarg del segle XX, però a l'últim quart del segle XX es passa ja a una urbanització difusa, profusa, segmentada, fragmentada, atomitzada, etc., que no se sap on estan els límits, no? Que és el que ens passa ara. És normal que quan vas pel món et diguin, i Barcelona quants habitants té? Dius, quants habitants té? Què m'explica? Sí, vol dir, els que hi dormen? Pues sí, pues pot dir, els que estan empadronats? Sí, diríem no. Ara, i els que hi entren? I els que en surten? Diríem no. És dir, l'àrea metropolitana. L'àrea metropolitana, per tranquil·litat dels que li tenien por, ja pràcticament no existeix l'àrea metropolitana, és una urbanització que va molt més enllà. És veritat que hi ha unes altres àrees metropolitanes, el Camp de Tarragona i Girona-Empordà, però que tendeixen a confondre's amb això. No? És a dir, que aquí tenim una urbanització massiva, que sempre s'ha dit que l'urbanització és un fenomen civilitzador, diguem, no? Però Catalunya ciutat, etc., des de fa un segle, no? Però aquesta urbanització ha tingut més promeses que realitats.
És a dir, el discurs que jo mateix he fet i que sóc autocrític, no? Sobre les possibilitats d'aquesta urbanització, que constates? Que la urbanització no és ciutat. Urbanitzar no és ciutat. Urbanitzar pot ser el contrari de la ciutat. Pot ser fer no ciutat, diríem. No? És a dir, que quan hi ha un efecte, mira, jo perquè vinc sobretot de la geografia, no? Hi ha un efecte d'escala, no és el mateix un barri popular que, jo que sé, com el Poble Sec, que camines una mica i estàs al Paral·lel, camines una mica més i estàs a Sant Antoni i camines una mica més i estàs a la Rambla i no hi ha solució de continuïtat, que el que hi ha com més altres països, en fi, fins i tot que aquí, que hi hagin fragments de conjunts habitacionals, de conjunts de treball, etc, que estan a desenes de quilòmetres els uns als altres. Allà no hi ha ciutat, no hi ha intercanvi, no hi ha barreja, no hi ha mixtura, diríem, no? És a dir, aleshores dius, bueno, per què s'ha produït aquesta extensió de l'organització? Perquè s'hagués pogut créixer com un creixement més o menys orgànic d'un sistema de ciutats, diríem, no? Bueno, perquè aquí hi ha hagut un canvi en les polítiques econòmiques i en els sectors econòmics que va lligat. A partir de finals dels anys 70, en els Iran, els països occidentals, es canvien les polítiques anticícliques, és a dir, keynesianes, i es passa al cicle del totxo. El cicle del totxo, que aquí entra una mica més tard, diríem, no? Entra com 10 anys més tard, sobretot els anys 90, etc. I aleshores, i per què això? Perquè el territori es converteix en la principal font d'acumulació de capital, i especialment alguns països, un d'ells Espanya i un altre Estats Units. És un... I apareix el que un amic meu de Madrid, que diu el bloque cementero, o els italians deien el bloque edilizio, diguem, no? Que és un bloc en què no solament hi ha els tradicionals del bloc edilizio, que són els propietaris del sòl, els promotors i constructors, sinó hi ha el capital financer. En la dècada que va més o menys de meitat dels 90 fins a meitat del 2000, el 50% del sòl urbanitzable el van comprar bancs, caixes, asseguradores, etc. Capital especulatiu, directament especulatiu. Cal dir, per satisfer doncs, la Caixa, diríem, no?, de Catalunya, que la Caixa va ser dels primers que va començar a vendre sòl. Diríem, no? A partir del 2003-2004 ja va veure que va començar a vendre sòl. No tant com hagués volgut, però se'l va vendre. Ara, jo recordo aquells anys, a començaments del 2000, un directiu de la Caixa, fent un article a La Vanguardia, denunciant aquells que defensen la ciutat compacta, etc., que són uns totalitaris, i que el que s'ha de fer és que la gent se'n pugui anar a viure a urbanitzacions, cadascú doncs, amb els seus, etc., i separats els uns dels altres. Això era un dels màxims directius de la Caixa. Era un article absolutament per denunciar. Ningú ho va fer, jo tampoc, diríem, no? És a dir, no? Però realment, quan ho penses, diríem, no? Dius, com es podia dir aquestes coses? Perquè això ja se sabia que era insostenible, en tots els sentits de la paraula insostenible, diríem, no? Socialment, ambientalment, econòmicament, etc., diríem, no? Hi ha un bloc molt potent. Aquest bloc molt potent ha comptat amb una complicitat per feblesa o per complicitat, com s'ha de conscient, això és difícil d'interpretar, els governs ho han facilitat, diríem, no? Però uns facilitat, a més, legitimats, per exemple, a l'informe del Banc Mundial de l'any 2009, ja, quan Lehman Brothers ja havia fet fallida, diríem, no? És a dir, donaven com un indicador de desenvolupament econòmic i urbà, de fet, l'especulació del sòl, que creixés el sòl urbanitzable.
que es comença, és dir, ho deien així, això és un indicador de creixement econòmic, això és un indicador de desastre econòmic i territorial, diríem, no? Però ho deia un informe del Banc Mundial. I evidentment, els governs, doncs, feien... Perdó. Els governs, a través de la legislació financera o de la regulació financera, a través de no fer una política fiscal que permetés recuperar les plusvàlues, a través de la permissivitat urbanística, cal dir que a Espanya la llei del 97 va facilitar que s'urbanitzés el sòl de qualsevol manera i que es fes una... i que jugués, de fet, aquest país va estar jugant a la piràmide, diríem, no? Ja se sap que al final de la piràmide els que paguen són els de baix i els que paguen són els desnonats, diríem, no? En aquests moments, diríem, no? Esclar, podríem dir, bueno, i hi ha un bloc antagonista, diríem, no? D'això. Doncs, evidentment, no hi és. No hi és en tant que un bloc visible. Sí que hi ha unes víctimes d'això i, per tant, evidentment, els sectors treballadors han sigut els que han patit més aquesta involució de l'economia productiva a l'economia especulativa. Els treballadors en un sentit ampli. No només els que havien comprat amb hipoteca, etcètera, i ara ho han perdut tot, han perdut els estalvis i han perdut l'habitatge i a més encara estan endeutats, diríem, no? Sinó també tots els que després els ha afectat la crisi, diríem, no? Etcètera, com va estar passant ara. És a dir, cal dir que des de fa anys, exactament des de finals dels 70, si algú de vosaltres recorda un organisme que jo crec que no va tenir tanta importància com se li va donar al seu moment, però tampoc com després se l'ha oblidat, que era la Trilateral, que ja va fer un informe sobre els excessos de la democràcia i que deia, entre altres coses, que cal aprimar l'estat del welfare state, el benestar social, i que està creixent massa la massa salarial. És a dir, quan parles ara doncs, amb economistes inclús vinculats tant al govern d'ara com a l'anterior a Espanya, diuen sí, és que la massa salarial ha crescut massa, no? I es té que rebaixar. I com es rebaixa doncs, pues, les prestacions socials, educatives, sanitàries, etc. Doncs hi ha algú més també. Això afecta també els sectors mitjos, perquè si s'aprima l'estat del benestar vol dir que els sectors mitjos o bé trobaran uns serveis públics molt degradats, o bé hauran de pagar i hauran d'estalviar com puguin per si algun dia han de fer-se una operació, del que sigui, diguem, no? És a dir, i també afecta el capital fixe i el teixit econòmic productiu, perquè aquesta economia especulativa, de la mateixa manera que la indústria es va menjar l'agricultura, després l'economia especulativa ha menjat la indústria. I ara et diuen, no, és que ara toca tornar-se a reindustrialitzar. És a dir, la gent més lúcida, encara que sigui de l'altre costat, diríem, no? Però és que s'ha destruït molt capital fixe mentrestant, diríem, no? I per tant, si... això em sembla que no ho dic a la tesi, o potser sí, però diríem, sí que hi ha doncs, les condicions perquè pugui haver-hi un bloc alternatiu, en part un bloc de classe treballadora o del conjunt de classes treballadores i en part també d'elements productius del món professional i del món empresarial que es podria anomenar un bloc sensimonià. Sensimonià perquè Saint-Simon defensava allò que dos blocs socials suposats, els paràsits, diguem, no? una paràbola famosa, els paràsits, que eren, ho deia ell i era una altra època, els militars, l'església, tota l'aristocràcia, els monàrquics, els propietaris rentistes, especialment això era a començaments del segle XIX, i de l'altre costat eren els productius, que eren els artesans, els gremis, els
els que tenien feien funcionar manufactures, els obrers, els camperols i els professionals, que llavors era la burgesia de roba a França. No? Bueno, aquest ha sigut el plantejament, és a dir, l'esquema en el que em moc per analitzar les coses. Evidentment no els penso ara infligir els anàlisis concrets que fem amb això, és a dir, cal dir que el mètode que he seguit ha sigut no dir, tinc aquest esquema i el vaig aplicar aquí, sinó he partit de l'observació, és a dir, de l'observació de les realitats doncs, que he anat coneixent, doncs, fonamentalment d'Europa i d'Amèrica. No? És a dir, encara que, doncs, que la meva formació original va ser el dret i la sociologia, després em vaig instal·lar molt comodament amb la geografia urbana i l'urbanisme. I és on em sento més segur, diríem. No? I per tant, el treball, una gran part del treball és analitzar els aspectes contradictoris de la revolució urbana, com el que podien ser una optimització de llibertats, de treball, de llibertats d'esplai, de llibertats de formació, etc. Doncs ha sigut en molts casos tot el contrari, més segregació, més insostenibilitat ambiental, més destrucció de capital fix, com deia abans, etc. No? I he intentat analitzar doncs, les polítiques urbanes i els resultats de les polítiques urbanes doncs, a través d'aquesta contradicció que he indicat a l'inici, que si algú de vosaltres doncs, coneix el llibre que vaig publicar no fa massa temps i que inicialment havia de formar part de la tesi però que va agafar autonomia i es va publicar com a llibre, que és el Llums i ombres de l'urbanisme de Barcelona, aleshores van... Allà intento assenyalar doncs, l'ambivalència de les polítiques urbanes. Per una part hi ha unes polítiques favorables a l'acumulació de capital a través de l'especulació i per l'altra hi ha unes polítiques favorables a augmentar el salari indirecte a través de la qualitat de vida, dels equipaments, etc. I això dona resultats contradictoris. Per això, en una tercera part, no intento dir bueno, tot és dolent o tot és bo, diríem, no? Sinó que intento assenyalar que hi ha dinàmiques positives i dinàmiques negatives en els processos urbans actuals. Seria inclús tindria poca credibilitat fer un discurs totalment negatiu sobre l'evolució de les ciutats. Però també seria de tancar els ulls al costat negre de la realitat, pensar que tot és positiu, diguem, no? En el cas de Barcelona, doncs, com es va exagerar molt durant molt temps que Barcelona tot era meravellós, ara s'ha desenvolupat una crítica de considerar que tot estava pensat per servir el gran capital, etc, etc. I segurament la realitat està a mig camí entre les dues coses. Ara, el que sí que és interessant és que d'aquesta anàlisi el que et surt és un objectiu, és una proposta, és un concepte sintetitzador per oposar-se a les dinàmiques negatives, que és el dret a la ciutat. El dret a la ciutat, penso que vam acabar amb aquest tema, és, com a mínim, és el que intenta, doncs, concretar una línia de polítiques urbanes que portin per un camí que no sigui el que ara sembla dominant. Jo, en tot cas, voldria, després d'haver dit la base teòrica i com això s'ha començat a concretar en el treball, dir una mica quina és com la meva experiència, diguem, no? Amb què, com hi ha pres les coses, diguem, no? En aquest cas, no? I les coses no les hi he pres pel mètode més usual, doncs els que fan tesis, que és buscar informació, tenir un esquema teòric d'interpretació, d'anàlisi, doncs veure, doncs plantejar algunes hipòtesis, etc. No ha estat així, diguem, no? El treball que he fet és un treball on s'exposen idees. I he trobat una cita del Marroc que m'agrada molt, no sé si ve molt,
si és oportuna o no, però m'agrada i la dic, diu, la tradueixo del francès perquè ara, doncs, si fos en anglès, suposo que l'entendria més o menys tothom, però en francès no tant. Diu, les idees no existeixen per ser pensades, sinó per ser viscudes. Una presa de posició intel·lectual és inseparable d'una presa de posició de combat. Bueno, Malraux era un senyor gaullista, tampoc era un revolucionari. Ara una frase similar, encara com expressada molt diferentment, és d'un sociòleg, gairebé diria clàssic, que és el Wright Mills, amb un llibre de la imaginació sociològica que vaig llegir fa 50 anys. No? Ja, aquí hi ha els que m'ho van regalar, el Javier i la Dolors, i Joaquim, Sant Pere, que em sembla que està per aquí també. I que diu, l'investigador social, si és conscient realment del que fa, és sempre un subjecte explícitament polític. És a dir, en les ciències socials, vulguis o no vulguis, prens posicions polítiques. Per què? Doncs perquè el que analitzes, des de quina perspectiva ho analitzes, des de quina posició implícita o explícita tens, segons els teus valors, segons els teus objectius, perquè en les ciències socials tu ets subjecte i objecte a la vegada, diríem, no? És a dir, no és com en ciència, no és com si fas geologia, diríem, no? que ets, pot ser molt extern a la realitat, no? És a dir, aleshores, per tant, jo hi he afegit, i això, si algú com a majoria ens coneixem molt, doncs ho vol, ja li puc enviar per correu, i he afegit un segon treball, que no és la tesi, que és un treball complementari. A França hi ha el costum de fer, hi ha l'obligació de fer una tesi complementària, diríem, un treball vist, diríem, no? Que fas més el que et dona la gana, diríem, no? I aquí jo he fet una espècie, diríem, d'autobiografia de com he anat aprenent les coses sobre la ciutat, diríem, no? I li he posat com a títol les meves universitats. I no em refereixo exactament a les universitats que he citat, em refereixo al llibre de l'Engels, diríem, no? De l'Engels, del Máximo Gorki, que es diu Les meves universitats, no? que és un llibre que està publicat, a més aquí, que jo recordo, ho va publicar l'AIA fa cap a l'any 70 o 71, etc. No? És a dir, aleshores, no ho explicaré, això, però sí que vull dir que hi he entès les coses, no només estudiant i escrivint, sinó viatjant, treballant en diferents ciutats, amb coses molt, sempre vinculades als temes urbans. I penso que, i que sobretot m'he alimentat no només dels meus coneixements, doncs, en urbanisme, en geografia urbana, etc., sinó dels meus coneixements derivats de la pràctica política, de l'activisme social, etc. I reivindico aquest procés de coneixement, aquest mètode de coneixement, que és diferent, no entraré ara a avaluar un o l'altre, però és diferent, però crec que el mètode, doncs, vinculat a la pràctica social i política que has fet, el mètode de coneixement, penso que és útil, a mi m'ha enriquit intel·lectualment, i penso que en un moment de canvi d'època que cal pensar coses noves és també necessari, diguem, no? En tot cas, em sembla que fa mitja hora ja? Més. Quan? 45 minuts. 45 minuts. Bueno, doncs aleshores acabaré. És veritat, jo volia parlar-te a mitja hora, però segurament vostès es poden avorrir, però és que jo m'ho passo molt bé explicant aquestes coses. No, què volen que digui? No. Una vegada en la vida. Doncs. Sí. No, jo m'ho passo bé. Una vegada vaig començar a parlar a 2:15 del matí a Astúries,
amb gent que es presentava a les primeres eleccions municipals i vaig acabar a les 9 de la nit, diríem, no? I, no vaig, i només vaig esperar una hora per dinar, diríem, no? Cal dir que eren gent, molts d'ells, obrers de la siderúrgia, de les mines, etc., i que em miraven així com un intel·lectual reformista que s'ha de haver cansat d'explicar, i si els vaig tenir allà aguantant 12 hores pràcticament explicant-los des de què fem els funcionaris quan entressin a l'Ajuntament fins a l'urbanisme, des de com fer promoció econòmica que, fins a les polítiques socials, una mica de tot, diguem, no? Aquest tribunal es reserva el dret d'interrompir-ho si continua com a Astúries. Bueno, doncs pues està molt bé, escolti, és enrigut, no? Què més volen, diguem, no? És dir, tothom ve amb una tesi sabent que s'avorrirà, diríem, no? Abans o menys ho ha de donar alguna compensació, no? Jo només volia dir acabar amb dos temes. Primer, que en la tesi dono una especial importància a discutir el llenguatge que utilitzem. Li dono tanta importància que per...